La violència masclista és una lacra que tenim a la nostra societat i els sanitaris, els professionals de la sanitat pública i privada també, en general els sanitaris, són una de les línies d'intervenció primeres. No? Per què s'ha fet aquest taller pensant des del punt de vista dels llenguatges artístics? Perquè els propis sanitaris aprenguin o despertin la curiositat i la creativitat que porten a dins. El que passa és que moltes vegades els protocols d'actuació marquen unes determinades pautes i hi ha talents, capacitats, creativitats dels propis professionals que a vegades queden de banda. No? Un privilegi poder acollir una formació al voltant de la sensibilització de la violència masclista en contextos sanitaris, perquè crec que és cosa de tots i la nostra comunitat està tan dins del marc dels CAPs o dels hospitals com fora, no? I el gran repte és com podem sumar equipaments culturals, tot tipus de professionals, en repensar i veure com treballar aquesta aproximació de forma diferent. L'art no deixa de ser una forma de comunicar-nos i poder sortir dels nostres registres habituals fa que podem comunicar-nos moltes vegades sense aquestes restriccions que ens autoimposem de forma no conscient. D'aquesta manera ens podem deixar anar i podem arribar a tenir una informació que d'altra manera costaria més o a vegades ens passa desapercebuda. Em vaig apuntar, a part de que el tema de la violència és una cosa, no?, que em llama l'atenció i crec que és important el fet d'aprendre. Jo crec que també aquest tipus de formacions és una manera d'autocuidar-nos a nosaltres mateixos. Era una formació diferent, que veia que hi havia alguna cosa, no?, d'art contemporani i així, com que la veritat no havia fet mai res d'aquest sentit, he pensat, doncs, bueno, que podria ser interessant i més, bueno, l'abordatge també de la violència, no?, de gènere des d'una altra perspectiva totalment diferent de les formacions que es fan habituals. Ens hi trobem sovint a urgències, doncs, dones colpejades i doncs, malaltes per aquest tema, no? Mira, perquè ho vaig veure una manera diferent d'apropar-se al tema de la violència masclista. Em va semblar una bona combinació, la mirada des de l'art de tot això, que a vegades ens costa una mica d'on fa por, on fa front. L'activitat consistia en elaborar un poema que es diu haiku, que són uns poemes japonesos que tenen tres versos, no? I la idea era que agafessin un tema dintre de la violència a través d'una perspectiva o d'un àmbit concret i que el pensessin però amb el llenguatge poètic. I el que es pretenia és que a través del llenguatge pues, es reflexionés sobre aquella violència i canviessin les paraules i en fessin doncs, una imatge més poètica o visual. Doncs, bueno, a priori la idea és que, com que jo treballo sempre en termes d'art i territori, m'interessava molt la idea de que el cos es convertís en un territori, no? I llavors que d'alguna manera ells fessin un relat, una radiografia d'aquest cos, que és el cos de l'altre, no? Moltes vegades quan anem al metge el que més ens incomoda és el fet del despullat, no? T'has de despullar i mostrar el teu cos. Ells ho veuen d'una forma natural i tu, en canvi, et fas petit i et cohibeixes. Llavors el que avui m'interessava explorar amb ells era fer l'exercici contrari, que entre ells es miressin, es dibuixessin, fessin aquesta narració corporal del cos de l'altre, no?, amb la vergonya que implica amb aquest, ai, perdona, que m'ha quedat molt lleig o que m'ha quedat molt bé, i llavors ara quan acabin la idea és que fraccionin aquest dibuix, aquest cos, i que l'identifiquin posant-li un nom. O sigui, el nas podrà convertir-se en vergonya, en complexa, en llargarut o curt. Cada un d'ells haurà de posar un nom a les diferents parts del seu cos. No? D'aquesta manera, i aquest vincle no tant amb la violència masclista, però sí que amb la vulneració del cos, amb com ens sentim, com ens mirem, com li posem nom, quins són els nostres complexes i les nostres vergonyes. Ser conscient de la capacitat que té el cos a l'hora de fer una intervenció. Nosaltres som éssers humans que intervenim i moltes vegades ens oblidem del cos, del posicionament, de la comunicació no verbal, i treballen a partir només dels protocols i del que hauria de ser, no? Perquè l'última part del projecte, que és la que comencem ara, és quins són els codis i els canals de comunicació en aquest context tan delicat. Perquè nosaltres podem pensar que totes les dones que estan, o totes les persones que tenen risc de violència masclista hauríem d'actuar d'una determinada manera.
Pues depèn de l'edat, de les creences, del context cultural, depenen de moltes coses. Per tant, hem d'aprendre a visibilitzar i a visualitzar quins són els seus codis de comunicació. Doncs d'aquesta formació m'emporto l'eina principal, que crec que és reflexionar, i no solament reflexionar en el camp del treball, sinó reflexionar tu com a persona, no? I fer-te qüestions que realment amb el dia a dia no te fas perquè no t'hi pares a pensar. Anem tant amb el pinyó fixe que no ens parem a pensar amb el jo, amb el que sento i com faig les coses. Bueno, pues sobretot el conèixer-te a tu com a professional, quins límits tens i què és el que pots fer, no? Davant d'aquests límits per poder ajudar o poder millorar amb l'ajuda cap a d'altres persones. Bueno, el que ha anat molt bé és el que ens ha ensenyat a desbloquejar, a relaxar d'alguna manera, saber veure a l'altra persona, entendre els codis, els codis de comunicació, no? I el de pensar que aquests recursos que tenim, que la feina, com que és la inèrcia de cada dia treballes en el mateix, el poder-te parar a pensar, un lloc com aquest et permet parar-te a pensar i a lo millor utilitzar els recursos que ja tens, però que el dia a dia no te deixa veure'ls. No només són els meus coneixements, sinó que hi ha doncs, altres parts de mi, no? La meva parla, la meva escolta, de la meva mirada, que també són importants amb el tracte amb aquestes persones.